Imagina que un dia a la teva llengua algú s'inventa una paraula nova. No és un verb de moda ni un anglicisme. És un pronom. Una d'aquelles paraules que fem servir 100 vegades al dia sense pensar-hi. Ell, ella, i que cada cop aquesta paraula nova es converteix en una notícia de portada, en tema de sobretaula, en motiu de discussió a les xarxes durant mesos. Doncs això va passar a Suècia i la paraula era hen, H-E-N. Avui, a Fent el Suec, anem a desmuntar la història d'un pronom de 3 lletres que va aconseguir una cosa que cap altre idioma del món havia aconseguit. I atenció, perquè al final hi ha un gir que ni els que el van inventar s'esperaven. Comencem pel més bàsic. El suec, com el català o el castellà, té pronoms de gènere per a la tercera persona del singular. Han vol dir ell, hon o hun es pronuncia, vol dir ella. Fàcil, no? Bé, el problema apareix quan vols parlar d'algú sense dir-ne el seu sexe. En català ens en sortim com podem, com dient la persona, qui sigui, aquell o aquella, aquelles piruetes lingüístiques que fan que una frase senzilla soni com un formulari d'Hisenda. Doncs el suec va decidir tapar aquest forat amb una paraula nova, hen, ni ell ni ella, neutre. I aquí ve la primera cosa interessant. La inspiració venia de la veïna del costat, del finès, perquè el finès no té gèneres gramaticals. Per a dir ell o ella fan servir una sola paraula. Han, A amb 2 puntets a sobre i N, han. Els finlandesos viuen tan tranquils sense haver de decidir el sexe de ningú cada vegada que obren la boca. I algú a Suècia va pensar, i si nosaltres copiéssim això? Aquí la gent es pensa que hen és un invent d'ara, de la dècada passada. Cosa de modes. Doncs no. La paraula és molt més vella del que sembla. L'any 1966, sí, 66, has sentit bé, un lingüista que es deia Rolf Dunås ho va proposar en un diari local d'Uppsala. La idea era purament pràctica. Necessitem una paraula per parlar d'algú quan el gènere no importa o no el sabem. I després silenci. Res. La paraula es va quedar adormida. Va tornar a aparèixer l'any 1994 quan un altre lingüista, Hans Karlsgren, la va recuperar en un diari nacional, el Svenska Dagbladet. I de nou, amb un argument pràctic d'estalviar-nos aquell pensar han, eller hon, ell o ella constantment que embruta els textos. Però seguia sent cosa de 4 lingüistes i de cercles acadèmics i activistes. Durant gairebé 50 anys, hen va ser una curiositat, una nota al peu de lletra. I aquí hi ha un detall que m'agrada subratllar. Durant tot aquell mig segle, sense pronom neutre, Suècia ja anava al capdavant del món de la igualtat de gènere. O sigui, que el pronom no va crear la igualtat, va arribar molt després. Tot va canviar l'any 2012, 2 anys després de jo arribar a Suècia. I el detonant no és una llei ni un decret del govern, és un conte infantil. Es deia Kiwi och Monsterhund, Kiwi i el gos monstre, de Jesper Lundqvist, i era el primer llibre infantil suec que feia servir hen de manera sistemàtica per a tots els personatges. Res de nens i nenes, tothom era hen. Allò va encendre la metxa. De cop, hen va passar de ser una paraula que gairebé no apareixia als mitjans a estar per tot arreu. I va començar una de les baralles culturals més intenses de la Suècia recent. I fixa't en una cosa molt sueca. Aquest país petit, hiperdigitalitzat, sensible a les tendències i amb una autoimatge de ser progressista i innovador, va ser el terreny perfecte perquè una paraula s'escampés com el foc en un bosc nòrdic. Ara parem un moment perquè aquí hi ha la clau de tot el malentès. Hen no té un significat, en té 2, i barrejar-los és el que va embolicar la troca. Primer ús, el pràctic, el genèric. Quan no saps el gènere de la persona o quan és igual
Si algú truca, digues-li que torno demà, per exemple. Aquest li neutre. Aquest aquí hen és simplement una eina còmoda. De fet, els experts ho anomenen, aviam si ho dic això bé, Smighead's pronomen, que es podria traduir com el pronom de la comoditat. Poca gent s'hi oposa a això. Segon ús, la identitat. Hen. També serveix per referir-se a persones no binàries, gent que no s'identifica com a home ni com a dona. I aquí ja no parlem de comoditat gramatical, parlem d'identitat, de política, de visió del món. I aquesta és la trampa de tot el debat. Molta gent que es queixava de hen creient que els obligaven a inventar-se un tercer sexe, en realitat només es trobaven davant d'una eina pràctica i molta gent que el defensava com a bandera política oblidava que per a la majoria només era una drecera lingüística. Perquè queixes n'hi va haver, i moltes. Anem a fer la justícia totes sense caricatura. Primer detall curiós, fins i tot Språkrådet, o el Consell de la Llengua Sueca, l'equivalent al nostre Institut d'Estudis Catalans en aquest terreny, o l'Institut Cervantes a Espanya. Al principi va desaconsellar fer servir hen, no perquè estigués malament, sinó perquè el consideraven massa carregat políticament i temien que distragués el lector del missatge. L'any següent van canviar de parer i van dir que era correcte, però amb prudència. Els arguments en contra van ser, bàsicament, aquests. És una imposició artificial. Les llengües evolucionen soles, no es pot decretar un canvi des de dalt i esperar que la gent l'adopti. Distreu. Quan llegeixes hen, el cervell s'atura. De qui parlem? Curiosament, després es va fer un estudi amb seguiment ocular per comprovar-ho. Spoiler, el cost del procediment resultava molt menor del que deien els crítics. Després, un altre argument era la informació de gènere és important. Hi ha qui defensa que saber si parlem d'un home o d'una dona aporta informació útil que perdem amb el neutre. És empobrir la llengua. Aquest és un argument fi. Si en lloc de han i hon ho substituïm tot per hen, quan si vulguem marcar el gènere ens tocarà dir l'home, la dona, el noi, la noia. Una i una altra vegada. Més feixuc, no menys. I hi ha un detall acadèmic boníssim. Un estudi va analitzar 200 arguments en contra de hen i els va comparar amb les queixes contra les reformes del llenguatge inclusiu en anglès dels anys 70 i 90. Resultat, doncs, que el 80% encaixaven a les mateixes categories. És a dir, les queixes contra els canvis lingüístics són gairebé sempre les mateixes, en qualsevol època i en qualsevol país. La música canvia, la lletra no. Aquí ara ve la part esperançadora i molt sueca. El temps ho va calmar tot. L'any 2012, la majoria de la població sueca tenia una opinió negativa del hen, però només 2 anys després, el 2014, ja hi havia hagut un canvi clar cap a opinions positives. Els investigadors van descobrir que el factor que millor predeia l'actitud de la gent no era ni l'edat ni la ideologia per si soles, era el temps. Com més temps passava i més normal es feia veure la paraula, més s'acceptava. I el 2015 va arribar la consagració oficial. Hen va entrar al SAOL, és a dir, al diccionari de l'Acadèmia Sueca. La norma no oficial, però, que tothom respecta. La paraula havia passat de polèmica a diccionari en 3 anys i aquí a Suècia va fer història de debò. Cap altra llengua del món havia aconseguit afegir un tercer pronom neutre convivint amb els dos amb gènere i que de veritat arribés a la població general. Això és únic. Suècia ho va fer. I ara el gir que ningú espera. Després de tota aquesta història d'èxit, resulta que l'ús de hen està baixant. Dades de la Universitat de Göteborg, de Gothenburg, i experts que segueixen el tema mostren que des del 2020 es fa servir menys, tant entre particulars com els mitjans. I per què? Doncs perquè els joves, sobretot a les persones no binàries, cada cop fan servir més una altra paraula, dom, que és ni més ni menys un calc de l'anglès they,
el they, singular, que tant de moda s'ha posat en el món anglosaxó. Hi ha una explicació molt fina. Un dels motius és que hen hauria perdut la seva càrrega política. S'ha convertit en allò que dèiem, en un simple pronom de comoditat, una eina pràctica i neutra. I quan una paraula deixa de ser una bandera, deixa de servir com a marca d'identitat. Així que els que busquen justament marcar identitat se'n van a una altra paraula. O sigui, que hen pot ser ha guanyat la guerra, morint d'èxit. S'ha normalitzat tant que ha deixat de cridar l'atenció. I un pronom que no crida l'atenció és, en el fons, exactament el que volia ser des del principi. I aquí, com sempre, a Fent el suec, ens toca mirar-nos al mirall. Perquè tot això a Suècia és relativament fàcil. El suec ja tenia la base perfecta amb el finès al costat ensenyant-nos que es pot viure sense gènere. Però i el català? I el castellà? Nosaltres ho tenim el gènere ficat fins al moll de l'os. No només els pronoms, sinó els articles, els adjectius, els participis, Estem cansats o cansades, no tenim un hen fàcil d'enganxar. Haurien de repintar mitja gramàtica. Per això els intents en castellà, el elle, la generen molt més soroll i molta més resistència. No és només que siguem més tancats, és que la nostra llengua ho posa molta més fricció mecànica. I potser la lliçó sueca és justament aquesta, que els canvis de llengua que de veritat arrelen no s'imposen a cop de decret, sinó que necessiten temps, necessiten ser còmodes i, curiosament, funcionen millor com menys soroll fan. El dia que una paraula deixa de ser polèmica és el dia que, de debò, ha entrat a la llengua. Hen va trigar 50 anys a despertar, 3 anys a conquerir un país i ara s'està apagant suaument fins a convertir-se en una paraula normal i corrent, que potser és el destí més bonic que pot tenir qualsevol paraula. I fins aquí l'episodi d'avui. Moltes gràcies per compartir el teu temps amb mi i amb Enrico, que ara el tinc a la falda, i ens seguim escoltant en el proper capítol. Adeu!